Provocar, jo no diria provocar, és que abans ho hem definit així, eh? Jo ho diria com intentar estar en un lloc que realment és molt difícil estar, no? O sigui, quan vaig saltar al Bernabéu, el fet simbòlic de saltar amb barretina ja és molt gran, no? Però estar en el centre del món... Has tota la barretina, eh? Sí, us he regalat la barretina. Ara te la regalo, si més no... Sí. Mira, veure, he portat un detallet, ja, o sigui, personalitzada. Posa pilar. Bé. O sigui, bueno, Jimmy Jam. Ah. No, personalitzada per ell, no per tu. És ell qui es ven, Pilar. És ell qui es ven, no et ven a tu. Bueno, no, val més que no. Toca a mi, te la tinc que posar jo. Sí, ara hauries d'haver entrat corrent per fer això, no? Sí, clar, hauria d'haver entrat corrent. Això avui no té mèrit. Però bueno, avui li posarem bé, a la senyora Pilar Rahola li posarem bé. Normalment la cosa és més ràpida. Perquè en vez de trucar al programa, el que tu tenies que haver fet era saltar al mig del programa un dia qualsevol. És més, bueno, traurem... Sí, treu-li l'etiqueta. Perquè si no semblarà comprat a tot escena, això. I li posarem... No, però és que és un negoci, tot això. Clar, és un negoci, ell ha muntat un negoci. No, no és cap negoci. Home, sí, que has muntat un negoci. Mira, Jimmy Jam, a la mateixa barretina, és un negoci. Escolta, però aquest negoci...